Hola a tothom i benvinguts a aquesta nova anàlisi. Avui ens endinsarem de ple en els límits legals dels contractes de consum i ho farem a través d'un cas d'estudi real i superinteressant. Es tracta d'un treball del jurista especialitzat en dret del consum Francesc Xavier Sánchez Moragas, on analitza exactament quan una clàusula supera o no el control de transparència i abusivitat. És d'aquells temes que ens afecten literalment cada dia, així que anem a desgranar-ho bé. Bé, només un petit detall abans d'arrencar. Cal especificar que tota aquesta presentació està generada automàticament per Notebook LM i que les veus que s'hi escolten són totalment sintètiques. Som-hi? Llavors, entrem en matèria. El nucli de tot això gira al voltant d'un exemple de contractació que segur que en sona molt. Una empresa ve un objecte i aplica un descompte genial, però amb una condició. S'ha de contractar una assegurança de vida i un crèdit vinculat per pagar-lo. I atenció a la letra petita, perquè si no es manté aquest crèdit o l'assegurança durant 18 mesos, s'ha de retornar absolutament tot l'import del descompte. Sona familiar, oi? Aquest serà el nostre full de ruta per a avui. Passarem pel parany del descompte vinculat. Entendrem la diferència entre la transparència formal i la material. Veurem els deures d'informació prèvia, el doble control legal i, per acabar, què passa quan tot això s'anul·la. Comencem per la primera secció, el parany del descompte vinculat. Anem a veure com funciona aquest escenari pas a pas. Fixem-nos molt bé en la mecànica d'aquesta oferta perquè és brillant però enganyosa. Pas número 1, es compra l'article. Pas número 2, l'empresa ofereix un descompte fantàstic. Però al pas 3, pam, la condició. El descompte queda totalment lligat a un crèdit de 18 mesos i a una assegurança de vida. I finalment, el pas 4, la trampa final. Si es marxa abans d'hora, toca tornar els diners al descompte. És el que en diem una pràctica de venda vinculada. L'esquer és el preu rebaixat, però el parany real és el compromís a llarg termini d'uns serveis accessoris que gairebé no s'expliquen en el moment. Però el més al·lucinant de tot plegat és allò que no hi ha al contracte. La clàusula diu clarament que cal quedar-se 18 mesos, d'acord, però resulta que s'amaga informació absolutament vital. No s'especifica quines són aquestes assegurances, ni quan valen, ni quina cobertura tenen exactament, ni tan sols explica l'impacte econòmic d'incorporar aquest cost extra dins del crèdit de finançament. I clar, aquí ve la gran pregunta de l'estudi de Sánchez Moragas. Com pot algú donar el seu consentiment si no té ni idea d'aquesta càrrega econòmica real? I això ens porta a la segona secció. Transparència formal contra transparència material. Més enllà de poder llegir el text. Aquí hi ha el moll de l'os. Hi ha una diferència abismal entre que un contracte es pugui llegir i que un contracte s'entengui de debò a nivell econòmic. Durant molt de temps, les empreses s'han escudat en la transparència formal. Què vol dir això? Doncs que si la mida de la letra és de com a mínim 2,5 mil·límetres i la gramàtica és correcta, endavant, es donava per l'àlit. Però l'anàlisi ens deixa clar claríssim que això avui dia ja no serveix. Ara parlem de transparència material. Cal que quedi cristal·lin quin serà l'impacte real a la butxaca, quins són els costos ocults i, sobretot, quina és la TAE, la taxa anual equivalent. De fet, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea no es camina amb embuts. Afirma categòricament que una redacció clara mai no és suficient per si sola. Qui compra ha de poder preveure, subratllo, preveure, les variacions del cost d'aquest servei. Si tota aquesta informació rellevant s'amaga entre un mar de dades inútils o si no s'ofereixen simulacions del que acabarà costant la broma, aquell consentiment firmat és poc menys que una ficció legal, paper mullat. Passem, doncs, a la tercera secció, els deures d'informació precontractual, o com exposar el cost real des del minut 1. Aquí és exactament on es desmunta la il·lusió òptica del famós descompte. Si mirem aquest gràfic, aquell estalvi inicial que semblava tan meravellós queda literalment devorat pels costos que no s'havien llistat prèviament. Quan finalment es calcula la TAE de debò, sumant les primes de l'assegurança de vida i les comissions que porta amagades al crèdit vinculat, el descompte s'esvaeix ràpidament. Tot el propòsit de la llei és justament obligar a destapar aquesta il·lusió molt abans d'arribar a contractar. Perquè, ull viu, la llei és molt estricta amb això. Tenim el Codi de Consum de Catalunya, la llei de contractes de crèdit al consum i tota la legislació estatal. I totes exigen el mateix, posar les cartes sobre la taula, demanant que absolutament totes aquestes variables econòmiques estiguin desglossades de forma explícita prèviament a la signatura. S'ha de garantir de forma proactiva que s'entengui que el finançament i l'assegurança formen una unitat indivisible amb la compra, de manera que el cost total s'ha de presentar clarament i amb antelació. Res de sorpreses al final. Entrem a la quarta secció, el doble control legal i l'aplicació pràctica de la jurisprudència. Llavors, perquè una clàusula com la d'aquests de 8 mesos de permanència es pugui considerar vàlida, ha de passar no un, sinó 2 filtres superestrictes.
El primer és el control d'incorporació formal, que bàsicament comprova que el text s'hagi entregat bé i es pugui llegir amb claretat física. Però atenció al pas 2, el control de transparència material. Aquí és on els tribunals es posen severs i exigeixen a l'empresa que demostri que va donar les explicacions adequades. S'ha de poder provar que el client va entendre a la perfecció l'impacte econòmic de tota aquesta vinculació. Si falla qualsevol dels dos passos, la clàusula cau. I aquí, el Tribunal Suprem no deixa cap mena de dubte. La seva posició és contundent. Literalment diu que una clàusula pot estar impecablement escrita a nivell gramatical, però que és totalment nul·la si la persona no percep com afectarà realment el preu final. És a dir, si no es va explicar quan valia l'assegurança ni quina cobertura oferia per justificar el descompte de l'objecte, aquesta clàusula simplement no es pot mantenir, per molt bona lletra que tingui. I arribem a l'última secció, la número 5. Què passa quan tot això falla? Les conseqüències de la nulitat? Som-hi amb el desenllaç. Quines conseqüències té per a l'empresa el fet d'ocultar el preu i la cobertura de l'assegurança? Doncs, segons l'anàlisi de Sánchez Moregas, són bastant severes. Com que falta tota aquesta informació prèvia tan rellevant, la clàusula de permanència passa a ser considerada totalment abusiva. El resultat directe és la seva nul·litat absoluta. És com si no s'hagués posat el contracte. El contracte de compra continua vigent, per descomptat, però ara s'integra de forma beneficiosa i d'acord amb la bona fe cap a la persona afectada. I aquest punt és la clau de tota l'anàlisi. El resum pràctic és que qui ha comprat queda totalment alliberat d'aquesta penalització financera oculta. Atès que el consentiment inicial tenia un vici legal, un defecte majúscul per falta d'informació sobre l'assegurança vinculada, l'empresa perd el dret absolut a reclamar que se retorni l'import del descompte. Sí, fins i tot si es cancel·len els serveis molt abans d'haver complet els 18 mesos exigits. Un canvi de regles complet. Així que, per tancar, ens queda una reflexió sobre la taula. Estampar una signatura equival realment a entendre el que s'hi diu? Hem vist avui de manera molt pràctica que la claritat formal ja no genera una seguretat jurídica absoluta, sinó va de bracet de la transparència material. Llegir no sempre significa entendre, i afortunadament la llei actual està inequívocament del costat de l'entesa real econòmica. Esperem que aquesta anàlisi hagi posat molta llum sobre la profunditat dels drets en l'àmbit de la contractació i de les pràctiques abusives. Fins a la pròxima!